Potser no us sortirà, això ja ho decidirà el nostre gran equip de realització. Sí. Aquest equip de realització els estem eternament agraïts, de veritat. Molt, molt. De debò, per la feina que fa, per les hores que hi dedica. Sí. Generalment són hores bastant nocturnes, s'ha de dir. S'ha de dir. Última hora, amb molta pressió. A vegades ens passen i diem, tio, què fas a aquesta hora? Exacte, ens envien el vídeo i diem, però són les 3 de la matinada. Bueno, tu. Des d'aquí saludem en Pere, el nostre realitzador. I en Miquel, no te n'oblidis. I en Miquel. Cert. Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Critico 3. Bueno, què? Avui anem a veure una pel·li d'animació, la primera pel·li d'animació del nostre humil canal. Sí. S'ha de dir. Ens estrenem en l'animació. Anem a veure Ralph Rompe Internet. Després de 6 anys... Sí, s'han passat 6 anys des de la primera. 6 anys. Com passa el temps, La primera l'heu vista? Sí, home! Sí, home. Moment, abans de començar, he de dir que avui en Jordi ha fet els deures. Molt bé. Gràcies, és que, o sigui, sempre els felicitem a tots. No, és que t'ha passat. Torna-ho a dir que et tornem a aplaudir. Avui en Jordi ha fet els deures. Bravo. Bravo, perdó. Jo no havia vist la 1, I és bona, la 1. no l'havia vist mai. T'ha agradat? A mi també. La 1 m'agrada molt. Al principi és A mi com, també. bueno, la típica pel·li i després... No, però té trama, té trama. No, però és que a més parla No d'unes és coses... Sí, Sí, però com totes les de per nens, a vegades toquen la fibra. exacte. I a més sapigueu, estimats espectadors, que els Criticultors estem aquí també pels pares i les mares que van acompanyar els seus fills, a veure les pel·lícules. Perquè nosaltres no Us direm si aquesta pel·lícula us ho passareu bé o no. Tenen Sí. augmentat el target. Ralph Rompe Internet, 6 anys després, la Vanellope i en Ralph, després de que en Ralph decidís trencar amb el seu destí de ser dolent i intentar ser bo, ara es troba amb la Vanellope que, bueno, en una aventura a dintre d'internet amb tots els perills que comporten l'internet, com serien els virus, l'spam... Ah, clar. Perquè la primera, Els si no és dins pop-ups. de l'internet, on és? Els videojocs. La primera és dintre dels Tu videojocs. no has vist la 1? No l'he vist. Oh, genial! No, fatal. Bueno, així tindrem una mica de cada, És una pel·li d'animació, per tant entenem que les veus són importants, òbviament, però aquí on hi ha la feina de veritat és L'animació. en la gent que modela, la gent que anima, que aquí és on hi ha el cur de veritat. I els directors. Rich Moore, molt important. Has vist com he lligat, Sí, uah, tio. El Premi Sam, vaig veure els directors. Doncs ho he mirat, no tenia ni pajolera idea. Rich Moore, el director de Il·lumina'm. la primera de Ralph i de Zootropolis, que aquesta sí que l'he vist. Oh, molt bones, Zootropolis, una gran pel·lícula, Són dos directors. I un és l'actor. Rich Moore i l'altre Phil Johnson. Phil Moore i en Rich Johnson fan... No, en Rich Moore i en Phil Johnson estic fent la pitja un lío. Sí, mitiquíssima. És igual. Que són dos directors, Els directors. que els dos directors han fet Ralph i Zootropolis. Fantàstic. Anem amb bones expectatives pel que veig, però l'única por que tinc jo, la primera pel·li ja té una trama de base, i és que en Ralph vol ser bo, és dolent i vol ser bo. Sí, cert. En aquesta no veig trama de base. És com, ens deixem a internet I vaig a fer quinyos. Sí. Em sembla molt bé. Jo no he vist el tràiler. Només he vist una imatge. Però tu no has vist Jo sí l'he vist, el tràiler. Però és que jo ja saps que... Els teus deures què és? Mirar Google. És que els meus... Reparto. Jo m'espero una bona pel·li. Jo he pagat la llum. Que m'ho passi bé i vegi Jo guinys. compraré un Frankfurt i me'l menjaré. I si m'entreté, doncs alguna més que m'emporto. Bueno. Jo he sortit molt content. Jo també. Gran pel·lícula, no? Jo la primera hora estava molt content Gran pel·lícula, gran i pel·lícula. l'última mitja hora us haig de dir que m'estava dormint. Sí, Ostres. jo també he tingut aquest problema per això. Ostres. Sí. Jo crec que també. Crec que l'hem tingut perquè és una pel·li per nens. Pot ser. I llavors el missatge, com que és tan pla... Sí. A I mi que em l'argument diguis- és molt rebuscat, perquè comença el Sí. seu argument un i va canviant. Jo crec que el missatge no és pla, crec que el missatge un nen l'agafa d'una manera i un adult l'agafa d'una altra, perquè a la profunditat que arriben del missatge, un nen no hi arriba. No, parlo de... Quan dic pla, dic el missatge principal que repeteixen durant 100 o 200 cops l'última mitja hora de la pel·li perquè al nen li quedi clar. Que estan parlant de... Sí.
per resumir-ho molt ràpid. És una pel·lícula que està molt bé, parla molt del món de l'internet, de com funcionen les coses dins de l'internet, les parts bones i les parts dolentes que té l'internet. Sí, i la dualitat, I la dualitat, I un moment, exacte. I molt bé ho fa. I expressat d'una manera espectacular. Molt Sí, sí, molt bones idees. Des del primer moment que ell entra a internet, tu estàs com si fossis ell així. Saps perfectament on està en cada moment Tot. i com representen Totalment. totes les pàgines web. No, però és que representa les pàgines web i el fet de navegar, Tot. els avatars, tot. Amb aquesta pel·lícula entens moltes coses, saps? Et dona moltes idees de com funciona tot per darrere la cortina i la pantalla. I també molt ben representat la inconformitat de la nova generació envers la conformitat de l'antiga. Em considero jo de la nova, Totalment. Això no és spoiler, podem dir-ho. Representa que en Ralph busca algo tranquil i constant a la seva vida, Exacte, ja és feliç amb això. mentre que la nena, que com es diu? La Vanellope. La Vanellope està buscant coses excitants cada dia, llibertat sense límits, El jove i el gran, que el jove i cada el dia es gran. llevi i sigui un repte diferent. Però és que després, aquesta pel·lícula té... O sigui, et colen amb la pel·lícula una sèrie de coses que poc se n'està parlant. Bueno, és que toquem fins i tot la lluita feminista. No, la lluita, o sigui, La que no te la... Que no te l'esperes, a internet. Que a la primera ja es toca una mica, i en aquesta... En aquesta Bueno, a gas. És que si heu vist el tràiler, apareixen totes les princeses Disney. És que apareixen totes les Disney, però és que el que diu, el seu missatge, i bueno... És fort, sí. Tracten molts missatges, des de que parlen això de l'amistat, que és el missatge principal, des de lo fets caldo que poden estar les generacions amb les xarxes socials. I la crueltat del comentari. La crueltat del comentari, és que jo sempre he pensat, la gent es torna boja amb els comentaris. Sí, és cruel perquè sí. Però és que treu una crueltat que segurament parlaries amb ella cara a cara i ni li veuries aquesta crueltat. No, i ni t'ho diria. Però és que a més ho porta al terreny personal d'ells lleig. Exacte. És que, en sèrio, recomano molt la 1 i la 2 perquè són superinstructives pels nanos, són supereducatives aquestes pel·lícules. Contenta tothom. Molt. Sí. És que l'internet, increïble. Ho han explicat molt bé. Del director s'ha de dir... De transmetre tot com va, també, una mica, clar. Transmetre el seu punt de vista d'internet i ho fa molt bé. En Johnson, els dos aquests, molt bé. I felicitar-los perquè han volgut tocar moltes coses i ho han fet bé. I no els hi ha tocat, i no els hi ha sortit una pel·li batibull com és... Fan 10.000 cameos, 10.000 històries... Mira, és que sense anar més lluny, la pel·li d'en Grindelwald. Exacte. Van intentar enxufar 1000 coses que potser no tenien res punyetero a veure, però és que la pel·li en si dius, és que això no porta. Saps? No porta perquè hi ha 1000 coses i no estan ben connectades. Aquí hi ha 1000 coses i estan ben connectades. Jo com a pel·li, dic que la primera hora m'ha semblat de 10. L'última part de la pel·li m'ha avorrit molt, però li fico un 7. Breu i concís. O sigui, l'última part de la pel·li t'ha rebentat 3 punts. És que l'última part de la pel·li ha estat mitja horeta, 3 quarts d'hora. Està la meitat de la pel·li. Sí. A mi m'ha agradat molt el món d'internet, m'ha agradat molt com l'han representat. M'ha agradat molt perquè jo anava amb unes males expectatives pensant, el món d'internet, i al final només m'he avorrit per això, perquè repetien el missatge molts cops. Per tant, li poso un 8. Sí, em sembla bé, també. Ostres. És molt alt, però em sembla bé. Bueno. Jo volia dir una mica el mateix, no? El que hem dit ja. Repeteix també. Què dir, no? Tornaria a repetir com la pel·lícula dels últims 30 minuts. Jo li poso un 8 també. Oh! Carai! És que, bé, sí. És que l'internet és que... Molt bé, que ben pensat. Bravo, fantàstic, aquí suar. Bravo. Qui ho ha imaginat? És que a la primera hora anava a dir, que ben pensat. Oi, que ben pensat això. Sí. Pares i mares, aquesta pel·lícula és per vosaltres. Pels grans, està bé. Els últims 20 minutets podeu fer una clapadeta, que no es pot treure res. Clapadeta tonta. Però... 20 minuts pitjor. No, però està bé, està bé. molt bé. Fem així, un moment, és que queda molt bé, li direm a en Pere i en Miquel després que ho editaran, quan fem així que es canvi la imatge. Per tant, si ho fem els tres a la vegada, saps? Vinga. 1, 2, 3. Tio! 1, 2, 3. Jo em compraré un Frankfurt i me'l menjaré. I si m'entreté, doncs alguna més que m'emporto. Tot això que t'endús.